bien que nos encontramos, Esperanza, para reflexionar sobre el voluntariado después de una pandemia que ha sido tan difícil para todos y donde los voluntariados han tenido un papel muy importante. ¿Cómo lo has vivido tú, Esperanza, desde tu experiencia? Ja ho he viscut com una iniciativa en aquests moments, perquè jo vaig començar a fer voluntariat online al moment de la pandèmia i ho he viscut com un moment interessant i molt dur i molt difícil, sobretot de fer voluntariat online. Y cuánta solidaridad, cuánta gente con ganas de apoyar y de ayudar, pero el voluntariado existe desde siempre y aporta mucho, y aporta muchas causas y a través de muchas entidades. En Baleares son muchas las entidades que forman parte de la plataforma y yo creo que es importante que reflexionemos en el futuro también del voluntariado. ¿Qué se espera de ese voluntariado transformador? Jo el que m'he donat compte és que hi ha molta gent que ni siquiera s'ha plantejat mai que existís aquest voluntariat, ni que hi hagués aquest número tan gros d'entitats que formen part d'aquest voluntariat. Per exemple, jo coneixia moltes entitats que estan en aquesta plataforma, però no coneixia tant en si que totes estassin dins la mateixa. I crec que, bueno, potser la més important, per exemple, la del càncer i altres com Creu Roja, això, la gent ho sent xerrar però no se preocupa, el més mínim, de poder veure la importància que té, o sobretot per jo és l'ajuda que potser en molt poc temps tu pots donar a altra gent. I jo, clar, jo trobo que és superenriquidor, però en aquest moment considero que el voluntariat és imprescindible. I s'hauria de fer qualque cosa perquè la gent pogués arribar més, perquè és que ja ens ha arribat intentant, però encara hauria d'arribar més. La plataforma tiene ese papel de aglutinar en una misma entidad a las grandes, a las pequeñas, con representación en toda Baleares y tener una voz común. Y esa voz es importante delante de la administración, pero también a la hora de plantearnos temas éticos o formativos o estratégicos como plataforma. Y eso es lo que yo creo que en Baleares se ha trabajado mucho y nos va a dar mucha fortaleza de cara al futuro, porque es un voluntariado que está preparado para asumir los retos que cada vez va a haber más sociales, que la pandemia ha sido un reto muy importante, pero sabemos que vienen muchos retos y que a veces tenemos también la incertidumbre de que nos tenemos que organizar y reinventar, como tú contabas, Esperanza, hacerlo online, que no pensábamos que tuviésemos que hacer voluntariado online, pues eso también para las entidades supuso un reto. Y la plataforma está allí para también ayudarles a afrontar esos retos con seguridad, con formación y aportándole muchas herramientas que a veces entidades muy grandes, como puede ser Asociación Española contra el Cáncer, Cruz Roja, la ONCE, las tenemos más profesionalizadas, pero que también necesitan el resto de entidades. Sí, jo a través d'aquesta plataforma, per jo el que he trobat superpositiu és un poc el que tu acabes de dir, és a dir, que no sigui una associació cap aquí, una cap allà, sinó que tothom pugui anar cap allà mateix, perquè jo crec que un dels problemes més importants, o que jo a vegades he estat conscient, és que cadascú vol fer una cosa, i aleshores el de poder ajuntar els esforços du molt més enllà que un esforç d'un, un esforç de l'altre, i sobretot el que tu comentaves dels més petits. Els més petits, a vegades, per voler fer les coses totalment com ell mateix, per ell tots sols, jo crec que se perden moltes coses. Perquè jo, per exemple, clar, jo el que més conec o el que més sé són aquelles entitats o associacions que formin part de qualque problema de salut. Són les que més conec. Però, vull dir, totes m'apareixen importants i a través d'aquesta plataforma que jo coneixia menys, jo els coneixia per separat. I és una cosa que jo crec que està fatal. Per tant, estic supercontenta de poder veure aquesta entitat, d'aquesta plataforma que pugui unar esforços tots junts i no anar per separat. Y tiene otro valor importante la plataforma, porque también ayuda a canalizar las inquietudes, porque hay muchas necesidades sociales, muchas más necesidades sociales a lo mejor que voluntarios, aunque son cada vez más los voluntarios y cada vez más los jóvenes que se acercan al voluntariado como manera de transformar el mundo y de aportar valor.
ayuda a que una persona encuentre la entidad que despierta su inquietud y la que le moviliza para aportar a la sociedad algo que hace totalmente de manera altruista, pero de manera organizada. Jo, en relació amb això que tu dius de la joventut, això m'ha cridat l'atenció molt l'oficina de cooperació que hi ha a la universitat, la diferència des de fa uns anys a ara, la demanda que fan molt d'estudiants, com a mínim, de conèixer-ho i de poder participar. Amb això sí que hem vist moltes diferències. I clar, des d'allà poden fer moltes feines, perquè ja s'ofereixen moltes situacions y aspectos de voluntariat que ells puguin participar, y la demanda es diferente. Y también para entidades de mayor tamaño, como entidades nacionales, como es la Asociación Española contra el Cáncer, sí. Porque al final tenemos todos un mismo objetivo, que es ayudar, y hacerlo de manera organizada a través de la plataforma, pues nos permite ser más eficaces, que también es necesario cuando cada día hay más necesidades que la sociedad requiere este voluntariado. Sí, jo crec que, per exemple, l'associació dels càncers la coneix tothom i a vegades hi havia moltes mancances, perquè, per exemple, des de fora, com a ciutadana, i com tothom moltes vegades comenta, ui, aquesta associació, és que només se xerra d'aquesta associació, és que només hi ha el càncer. I a través d'aquesta plataforma se poden donar compte que sí, evidentment, el càncer, per desgràcia, abarca moltíssim de ciutadans i se'n poden donar compte que no només hi ha la del càncer, que a vegades no és que sigui criticada, sinó que és que se veu més i pensa altres coses. Aleshores se pot donar a conèixer, perquè la veritat és que hi ha altres associacions que, evidentment, i algunes per sort són molt més petites, degut al tipus de pacients que hi hagi, i s'han donat compte que hi ha moltes més coses i que poden ajudar amb aquestes tal vegada més petites. Y muchas veces compartimos objetivos, porque la Asociación Española contra el Cáncer tiene muchos objetivos de salud, que hoy en día sabemos que por ahí, y de eso también nos lo ha enseñado la pandemia, que la salud es importante y hay como una conciencia hacia la salud pública y la prevención, y ahí estamos juntos profesionales, entidades, administraciones, y está muy bien que cada uno aporte su granito de arena, porque de eso se trata, de mover montañas con granitos de arena, que cada uno pone un granito de arena. Y yo, por ejemplo, recuerdo cuando volvimos a los hospitales, en la asociación, después de la pandemia, cómo nos recibían las enfermeras o con una acción de voluntariado también novedosa, que son las rutas saludables que hacemos en los centros de salud, y poder saber en un momento muy complicado para el sistema sanitario, para los profesionales que estaban atendiendo a la pandemia, poder hacer el rescate de decir, nosotros hacemos esto, que esto no caiga, que esto que estaba en manos de los profesionales, junto con ellos y colaborando a través del voluntariado siga activo, yo creo que ha sido importante. Jo, des de sempre, veig aquesta necessitat imprescindible del voluntariat, no només per oferir a la societat, que de cada vegada hi ha més mancances, sinó també per un mateix. Perquè quan una persona fa voluntariat, un poc el que tu has dit, aquesta persona rep molt i tots estan en necessitat de rebre, evidentment més els problemes socials que hi ha en aquest moment i que de cada vegada n'hi haurà més. Jo, per exemple, me vaig introduir amb el voluntariat quan jo estava fent feina, que ja ha plegut molt, a Sant Dureta, en Sonrisa Mèdica. I jo veia que a mi m'aportava moltíssim. Pareixia que no feia res, però m'aportava moltíssim i a més va costar molt que aquesta associació pogués introduir-se dins l'hospital. Després, quan jo vaig fer feina a l'altre àmbit, a l'àmbit de la docència, vaig veure a la universitat, me vaig dedicar també a bastantes coses, però sobretot en projectes d'investigació. Aleshores, en projectes d'investigació, en països que tenien necessitats més especials o en països no totalment desenvolupats, i veia aquesta necessitat i de manera especial els projectes que jo feia eren amb mares i infants. I després, potser te planteges, que crec que hi ha molta gent que s'ho planteja, per què només sortir de fora? Si no pots, hi ha moltes coses que podríem fer aquí de dins, que perquè nosaltres aquí no tenim absolutament res. No hi ha pobresa, no se necessita ajuda, i me vaig dedicar un poc a fer, per problemàtica sobretot personal, a fer altres coses aquí. I vaig iniciar
un voluntariat diferent en Creu Roja, però un poc relacionat, que era ajudant amb un voluntariat lingüístic a gent que venia de fora, refugiats o gent que estava aquí. I abans, en Creu Roja, he abarcat diferents àmbits del voluntariat, en dones maltractades, i jo feia un poc d'ajuda a com havien de tractar temes superbàsics en els infants. I l'agraïment que jo rebia és que jo m'apareixia totalment impossible, que jo que anava allà a dir potser una pauta d'alimentació, que per jo era res, com ho rebien aquestes mares, i sempre tan agraïdes, i sempre tal, que evidentment a jo m'adonava moltíssim. Pues yo hablaría hacia los jóvenes, porque recuerdo mi primera experiencia cuando me acabé de formar en el ámbito de lo social y estaba ansiosa por una oportunidad laboral y solo podía hacer voluntariado. Y ahora como gerente de la Asociación Española contra el Cáncer de Baleares veo el valor que yo en aquel momento no le daba a aquello que yo hacía como voluntaria y cuánto aportaba a la entidad en la que yo estaba. Yo decía, yo querría hacer muchas otras cosas y solo estoy haciendo voluntariado. Y ahora lo veo al revés, o sea, mi experiencia primera fue de hacer voluntariado porque no podía hacer como profesional, y ahora como profesional creo que mi obligación es poner en valor en mi entidad, porque somos más de 800 voluntarios en la Asociación Española contra el Cáncer solo en Islas Baleares, y desde el territorio, desde los hospitales, desde apoyar y acompañar a un enfermo o desde transmitir mensajes de prevención o investigación, intentamos que el voluntariado esté presente en toda nuestra misión, porque el voluntario es nuestra alma, es nuestro altavoz y es nuestra fuerza, ¿no? Y somos muy conscientes, todos los profesionales que formamos parte de la asociación, que sin ellos no seríamos la entidad que somos, ni la trayectoria de más de 60 años de la asociación. Y siempre recuerdo esto, o sea, yo hacía voluntariado porque no hacía poder hacer de profesional, y ahora como profesional veo ese valor tan importante del voluntariado y el papel que tiene transformador de la sociedad para ir a esos objetivos 2030 que nos afectan, como muy bien decías, Esperanza, no solo en países subdesarrollados. Los objetivos 2030 están en el día a día de todas las ciudades y de todos los pueblos de España, y también en Baleares, y creo que el valor de los voluntarios es cada día más fuerte, porque además están más organizados y son más conscientes de su aportación. Jo voldria fer incidència amb unes paraules que tu has fet ara, i és això de cuidar el voluntari. El voluntari és imprescindible que s'hagi de cuidar, perquè és necessari, vull dir, és necessari perquè no se fa feina completament amb ells i que puguin participar. Jo, com a voluntari, que estic en un lloc molt diferent del que tu estàs ocupant en aquest moment, i que jo crec que és molt valiós, perquè gràcies a això hi pot haver tant de voluntaris com té l'Associació Espanyola contra el Càncer, que ja m'apareix impossible manejar tant de voluntaris, però, per exemple, jo m'he sentit a Creu Roja, dic a Creu Roja perquè ja totalment molt recolzada, i que la persona, entre cometes, responsable, o que jo estava en el seu càrrec, m'he sentit totalment com a protegida, a veure que m'apareix, que si tal, valorada, però pendent de jo, qualsevol problema que jo tingués, si tenia qualque dubte, si realment m'anava bé, no m'anava bé, posar les eines que necessitava, perquè ja dic, durant la pandèmia va ser online, i m'he sentit totalment valorada, i que jo era una persona, important, no jo, ara ho personalitzen jo, que no m'apareix bé, però tots els voluntaris, la reunió que feien tot el rato, qualsevol cosa, qualsevol dubte jo tenia a on recórrer o qui realment me podria ajudar. Yo creo que cada vez somos más conscientes de que el papel del voluntariado, no solo las entidades, también las administraciones y la sociedad en general, porque son muchos los retos y unos solos no podemos, ¿no? Entonces esa unión, cada uno desde su papel, cada uno desde su posición, pero todos juntos, es la que va a conseguir transformar el mundo. Te conocía como profesional y ahora también te conozco como voluntaria, y mucha admiración hacia tu dedicación. Moltes gràcies per les teves paraules, perquè són molt reconfortants, i jo crec que ara, de cara a un futur,
és important, jo ja sé que ho faig molt, però és molt important seguir, no sabria tal vegada quin és el secret, però conscienciar. Per jo sempre me surt la paraula conscienciar la gent. Conscienciar que podrem i hauríem de tenir un món millor, que aquest món millor ha d'existir. I jo crec que pot existir, el que falta és que puguem creure que aquest món millor existeix i que hem de fer qualque cosa. Aleshores jo, el voluntariat, crec que en aquests moments no és ni bo ni dolent, sinó que és imprescindible per a la societat i per a les pròpies persones. I jo també estic molt contenta d'haver pogut participar i sobretot de conèixer-te, perquè l'associació la conec de sempre, perquè nosaltres, les més grosses, quasi sempre, o les que són específiques, petites, són sempre les que se recomanen als alumnes que coneguin i que com a mínim, com a professionals, puguin assessorar a la gent, a vegades no per voluntariat, sinó perquè coneguin el que fa aquesta associació y que esta asociación pues son imprescindibles. Y luego hay otras asociaciones que también sí, desde... Sí. A veces se acerca gente a la Asociación Española contra el Cáncer que nosotros mismos vemos que su vocación o su inquietud pues los dirigimos a través de la plataforma a otras entidades y yo creo que una cosa que hacemos desde el voluntariado siempre tiene una parte de pasión y de inquietud que está muy bien que uno ponga ese granito de arena allí donde el corazón se lo pide. Hay gente que muchas causas, sí, como tú, que colaboráis en muchas causas y eso es muy bonito, que dedicáis mucho tiempo a los demás y de manera altruista y qué bien que tengamos todos ese sueño de un futuro mejor, de unos objetivos que entre tots podamos alcançar. Jo és que hi crec molt, aleshores penso que sí, i que ha de ser això, i clar, com podem aconseguir això? De moltes maneres, però el voluntariat és una que per jo és imprescindible. Aleshores estic molt contenta d'haver pogut participar en aquesta, una estoneta parlant del voluntariat i sobretot compartint amb tu, que ets una persona experta i que estàs a dins una associació important i coneixes més. L'altre, jo tal vegada també conec associacions més petites, però sempre de cara als nens, o algunes també en aquests moments de trastorns de salut mental. I ja veig l'ajuda que és pels pares, per exemple, per jo és molt important els nens, però les famílies, perquè com que m'he dedicat a això, a la meva feina, Nin i Família és un blog i que fan una ajuda total. Sobretot que els pares, hi ha pares que segons la problemàtica poden respirar, com a dins l'hospital, i altres que no tenen ni un respir. Todas las entidades, grandes y pequeñas, hemos tenido que transformarnos en entender el voluntariado, ¿no? Claro, porque venimos de muchos años de historia, pero no de este concepto actual del voluntariado, que el voluntariado forma parte de la organización y es un recurso valioso, y tú decías muy bien antes, me he sentido acompañada como voluntaria, me he sentido escuchada como voluntaria, me he sentido reconocida como voluntaria, y yo creo que eso, todas las asociaciones estamos ahora en ese punto, no todas, el histórico no es ese, no. El voluntariado ha cambiado, se ha transformado y se ha transformado porque la sociedad pedía esa transformación. Sí, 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 totalment d'acord. I aquest canvi és imprescindible perquè el voluntari pugui continuar i pugui ser sobretot diferent i que se conscienciï que és una ajuda i que és altruista.